Ahir es van entregar els Premis Ondas, un dels més prestigiosos del món de la comunicació. El Liceu es va omplir de les cares i les veus que avui despunten en els mitjans de comunicació. I entre ells, l'equip de Polònia i els personatges que cada dijous aconsegueixen des de TV3 fer una mirada punyent i plena d'humor a l'actualitat. Ahir no va ser diferent. Un moment. No, calma, calma. Un moment. Las autoridades que van a... Rápido, ¿eh? Rapidito. Solo diré 4 palabras. Solo diré 4 palabras. Ya está. En nombre del Gobierno de España, gracias por este premio. Perdón, un momento. Maleni, no toques nada, que esto se quemó hace 2 años, ¿eh? Buenas noches y Zapatero dimisión. ¡Viva España y sin prisa! Independentistas, separatistas, rojos, invertidos. ¿Por qué no te callas? Hugo Chávez. No. Tú no te preocupes por el resultado del referéndum. No, porque mira, al final esto de eternizarse en el cargo es un coñazo, tú. Y te lo digo por experiencia. Más adecuado, ¿eh? Sí. Más adecuado. Españoles, permitidme que turbe la última vez que estuve aquí. Visca Polònia lliure. Gràcies. Una nit de Premis Ondas en plena Rambla de les Flors és una nit que promet desfilada de famosos, vianants guaitant cada moviment i, sobretot, desenes de càmeres disputant-se espai i entrevistats. Diuen que els Ondas són els premis de comunicació per antonomàsia i ben bé ahir no va quedar ni un mil·límetre de catifa vermella sense cobertura. Els premiats anaven arribant i començava la cursa de micròfons i flaixos. A punt de començar la gala, al final, arribava un cotxe negre que feia baixar els convidats més ben guarnits. Amb tantes autoritats de Polònia trepitjant la catifa vermella, era de preveure que aquest programa, aquests guanyadors, fossin dels més aplaudits i dels que més riures van arrencar als espectadors dels Premis Ondas. La gala a l'interior del Liceu començava i l'Ondas, el millor programa de televisió local, era per Polònia. Toni Soler feia pujar tots els actors del programa i es posava la barretina per entomar irònicament el qualificatiu de local del premi. A mi també m'ha enfadat una mica, però hem volgut fer-ho una mica de conya per evidenciar que tants locals som nosaltres com l'Alicia Keys, perquè per nosaltres ho veiem així. Tots igual de locals i igual d'universals. Home, ja. Més Ondas, pel Tengo una pregunta per a usted, que presenta Lorenzo Milá i que amb només 5 emissions n'ha tingut prou per convèncer el jurat. Ondas també per la trajectòria de Jesús Vázquez en televisió i per la de Gemma Nierga en ràdio. Que et donin un premi a la trajectòria vol dir mirar enrere i veure tota la feina feta. Per tant, és un orgull. A mi la feina m'enorgulleix molt. Vaig anar a un col·legi de monges i crec molt en que en aquesta vida s'ha de treballar. La música no va parar de sonar als Ondas i, a més de mansir les feres periodístiques, també va servir per reconèixer el talent de Miguel Bosé, La Quinta Estación, Alicia Keys i The Fray. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona. Qué suerte, la verdad. 2 en un año. Esto no se da.